El grup de música Els Catarres visita Valldoreix i hem aprofitat per parlar amb ells abans que pugin a l'escenari. La cançó que els ha fet populars és Jennifer, que avui en dia té més d'un milió i mig de visites al YouTube. Els Catarres ens expliquen com va néixer la idea. Bueno, va néixer bàsicament de fer unes cerveses al meu pis i en Joan va venir amb una idea i vam començar a fer frases i quan vam arribar a la tornada vam haver de buscar una idea que trenqués amb tot el concepte del catalanisme i tal, i se'ns va acudir lo de la Choni del Castefa. No és una història real i sempre ens ho pregunten, és una història real, és una història real? No és una història real, és tot inventat, és ficció. Però bueno, algú de nosaltres sí que ha tingut algun somni eròtic amb en Jordi Pujol, però no ho direm qui. I també ens expliquen com han viscut aquest fenomen de passar a ser un dels grups més coneguts del panorama musical català. Bé, primer va ser una mica xocant, però al final ens hem acostumat i l'hem agafat el gustillo. I la veritat és que és molt guai perquè estem visitant pobles com Valldoreix o pobles que no havíem estat mai i gràcies a poder tocar amb un grup estem coneixent. Una de les persones que va contribuir a fer coneguda la cançó Jennifer va ser l'expresident Jordi Pujol, que en un acte va llegir un fragment de la cançó. És l'una, eh? I que clar, aquesta, les Chonis i les Juanis són el futur del país, o millor dit, són una part del futur del país. Castefa vol dir Castelldefels. Ara m'he enamorat d'una Choni de Castefa. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. El nòvio de la Juani també tunejava cotxes, eh? Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem al Pont Aeri els dos junts. Pont Aeri és una discoteca de Castelldefels, eh? Bueno, clar, a nosaltres ens va anar molt bé, no? Perquè, de fet, ja nosaltres la gent ja ens coneixia, però el fet de que en Jordi Pujol ens nomenés d'alguna manera, doncs ens va anar bé perquè molta gent que tampoc encara no havíem arribat els hi arribés una mica que eren els Catarres, no? I bueno, a partir d'això també ens vam reunir amb ell, que ens va convidar un dia a esmorzar amb ell, bueno, a fer un cafè, i bueno, va ser una experiència divertida, no? Perquè és una persona molt natural, que ens explica moltes coses i que, bueno, com que també està retirat, també ens va fer gràcia, no? De fet, i no ho sé, va ser molt pim-pam. Els Catarres van optar per posar les seves cançons de manera gratuïta a internet. Jo havia tingut amb l'Eric projectes anteriors i hi havia algunes discogràfiques que no sé, no ens van agradar massa la manera de com funcionaven, no? Llavors vam creure que els propietaris del nostre disc havíem de ser nosaltres i la manera era pagar-nos el disc, no? I un cop teníem el disc pagat, doncs vam dir, pues què cony, el regalem, no? Perquè tampoc el podíem posar a les botigues perquè acabàvem de començar, era un lío firmar per una discogràfica, vam dir, pengem-lo a internet. El vam penjar a internet i és un dels nostres pilars fonamentals, que és que creiem en la música lliure, no? Una discogràfica et promociona i et distribueix, i realment això són dues coses que internet et permet fer-ho tu mateix i gratuïtament. De fet, asseguren que el fet que les cançons estiguin gratis a internet ha estat un factor important del seu èxit. Totalment, totalment, perquè així la gent pot accedir a la teva música molt més fàcilment. Si no li agrada, s'ho borra de l'iPod, no? I si li agrada, pues, ho deixa. No li costa res fer un clic i descarregar-se les nostres cançons. Però el fet que les cançons estiguin gratis a la xarxa no vol dir que ells no treguin profit econòmic. Tenim un contracte d'autopromoció amb les GAE que ens permet que ens protegeix les cançons a nivell de que no les puguin utilitzar per fer publicitats o coses així. I també pues, ens permet pues, que ens paguin la gent que es vol lucrar amb aquestes cançons, no? Bueno, lucrar. Que, bueno, que té una discoteca, potser, i cobra una entrada per posar una música, així creiem que sí que ens hauria de... que és just que ens paguin alguna cosa, no? Però et permet que corrin per la xarxa totalment gratuïta sense que puguin denunciar a cap usuari per tenir-les. I
a més, el grup no s'atura i en breu oferirà novetats als seus seguidors. En la setmana que ve traiem dues cançons que es diuen Tintín i la contorsionista, són dues cançons, i les hem gravat amb tota la banda nova, que aquest any portem un trompet, un trombó i una percussionista, que són els Bandarres, no? I això, i el videoclip també sortirà acompanyant a la cançó de Tintín, que tot això surt el dia 18 d'abril. Encara que actualment són una de les bandes més conegudes de Catalunya, es segueixen definint com un grup de poble. Som un grup de poble 100%. Tots tres som de poble, d'Aiguafreda i Centelles, i hi ha persones de poble, no només un grup de poble, són persones de poble, sí.